dels temes, una de les coses que vivim les infermeres dins dels hospitals, no? Que és un reflexe del que també passa al carrer, és que ens sentim que ens poden tractar de qualsevol manera, no? No ens sentim tant pacients com companys i companyes, no? Llavors, les infermeres, que som dones a més, perquè els infermers potser no els hi passa tant, doncs moltes vegades ens tracten com ens infantilitzen, no? Per exemple, sempre, a diferència dels homes i a diferència també del col·lectiu de metges i metgesses, a nosaltres mai se'ns dirigeixen pel cognom, per exemple, o pel nom complet, no? La majoria de vegades... Perquè bueno, hi ha moltes infermeres ara que tenen molta formació en recerca i a més moltes són doctores i moltes estan liderant també recerques, no només en l'àmbit acadèmic, que és sobretot, però també en l'àmbit assistencial. No? Però sí que és important que moltes vegades s'ha invisibilitzat el seu talent, no? Per veu femenina no autoritzada, no? Davant de... Clar, perquè n'hi ha formes molt subtils de desigualtat que a vegades no es percebeixen correctament, no? Com per exemple podria ser dintre de la nostra professió el fet ja de que, per exemple, l'opinió d'una infermera dona no sigui valorada igual que la d'un infermer home. No? Hi ha de treball i de les intervencions. O sigui, hi ha poc valoració dintre del col·lectiu en general de les opinions donades per les infermeres. No? I això són coses que s'han d'anar igualant, s'han d'anar incorporant. La primera reflexió, que mirant doncs, la meva trajectòria professional, si miro enrere, veig una trajectòria doncs, de grans projectes de gestió, de lideratge clínic, de lideratge de projectes, i quan vols comparar-te amb l'entorn veus que no n'hi ha masses infermeres ocupant llocs de responsabilitat i de lideratge. Les oportunitats les hem d'aprofitar en tot moment, que no ens ha de fer por. No hem de pensar que les infermeres no estem preparades per desenvolupar qualsevol tipus de projectes. És un tema de coneixements, és un tema d'actituds i això s'aprèn al llarg de la vida, no es neix. Les dificultats que tenim les dones en el nostre dia a dia a l'hora de treballar i donar-li importància a aquest subjecte. Les dones treballem les 24 hores del dia. Per un costat fem la nostra feina i per l'altre costat ens ocupem de la nostra família, tant dels nostres fills com de les persones de... de cuidar, sinó que a més organitzem totes aquestes cures. I això suposa un desgast important a nivell mental i una responsabilitat molt gran, perquè vetllem sempre per tota la nostra família durant tot el dia, al mateix temps que ens ocupem de portar a terme el treball allà on estem realitzant les nostres funcions.